El treball sorgeix de l'interès envers el model de desenvolupament positiu, que és un model que ens porta a portar una nova mirada en les intervencions socials i el qual ha estat un referent teòric en tot el treball. El resultat que es presenta, en format de guia de bones pràctiques, està dissenyat per a ser un referent en els CRAEs, en els centres residencials d'acció educativa. És la mirada que el model de desenvolupament positiu ens pot aportar per a intervenir en l'etapa de l'adolescència. Si fem un recorregut per la història, ens en podem adonar que aquesta etapa ha estat caracteritzada per un seguit de problemes i conflictes que han derivat en conseqüència intervencions centrades tan sols en la prevenció i en l'evitació. No obstant això, des d'aquest model l'adolescent no és un problema que ha de resoldre's, sinó que ens centrem en les seves competències i capacitats en la línia per a donar resposta a les seves necessitats. Per la qual cosa aquest model ens aporta una doble mirada. És important no solament prevenir, sinó sobretot i molt important promocionar aquests recursos i aquestes competències d'aquests i aquestes joves. Considero que el treball de fi de grau pot ser una guia de referència per als i les professionals que treballen en l'àmbit de l'adolescència, específicament en centres residencials d'acció educativa, ja que pot proporcionar un seguit d'estratègies i recursos, enriquint d'aquesta manera la pràctica professional. D'aquesta manera, la guia és una eina que sorgeix per enriquir aquesta pràctica i el seu objectiu és d'alguna manera apropar aquest model de desenvolupament positiu a les pràctiques educatives de centres residencials d'acció educativa. Personalment, el fet de desenvolupar aquest treball de fi de grau ha estat una font de desenvolupament personal i professional. D'alguna manera he pogut projectar les meves competències i el meu rol com a educadora social i adonar-me de quina manera podem afavorir el desenvolupament positiu de les persones des d'un context residencial i des d'una mirada biopsicosocial.